Atenció, si estàs buscant un pis de lloguer, comprova sempre que darrere l'anunci hi hagi una empresa com cal. Mira què li va passar a la Sònia. Va voler llogar un pis per internet on primer ja li van demanar el DNI i 1.200 euros de fiança, que ella, innocentment, va enviar i va donar les dades. Aquest pis no va existir mai i ja li van estafar 1.200 euros. 3 anys més tard, té una denúncia d'Alemanya perquè, en teoria, ella ha venut una màquina que no existeix per valor de més de 10.000 euros. Per sort, ella ja havia denunciat el fet fa 3 anys d'aquests 1.200 euros d'estafa, però és que ara han utilitzat les seves dades personals per fer aquesta altra estafa a Alemanya i s'està enfrontant a 5 anys de presó i que sigui jutjada a Alemanya. Molt important que abans de contactar amb un pis que sàpigues que realment és una agència o és una administradora de finques que es dedica al lloguer o a la venda d'habitatges. Us heu trobat alguna vegada amb algun tipus d'estafa immobiliària? Expliqueu-nos als comentaris.